Illa hawaiana, a les 7:59 del matí. Soc el professor John Paley, dia i hora, dijous a les 8 del matí. Estic desconcertat. Tots els vulcanòlegs opinen que aquest és un volcà inactiu. Però si això és veritat, per què? Oh! Però què passa? Oh, què passa ara? De vacances. Institut de Beverly Hills, les 9 del matí. D'això en dic un final perfecte de la missió més dura que hem tingut fins ara. Sí, després de tot el que hem passat, anar a l'institut serà un descans. Sort que demà a la nit hi ha el ball. Necessito relaxar-me. No podeu descansar, noies. La prova d'atletisme és avui a la tarda. Com que totes tres sou el nostre equip, jo estic contenta de no ser-hi. Oh, la prova, ens n'havíem oblidat. Casa de la Sam, a les 6 de la tarda. I espero que el ball ens ajudi a oblidar el fracàs de la prova d'atletisme. No diguis la paraula ball, Àlex, que encara em fan més mal als peus. Relaxem-nos. Sí, relaxem-nos. Estic molt content que hagueu pogut venir, noies. Teníem cap altra opció? Digui'm que això és una broma. Acabem d'arribar de la missió més dura i cansada que hem tingut mai. Estem desfetes, destrossades, fetes pols. Relaxeu-vos. Com vol que ens relaxem si està a punt d'enviar-nos a una altra missió? Una missió de relax. Si esteu estressades, no ens serviu per res. Per tant, us enviaré de vacances. Teniu. A veure si ho endevino. Això és una manta a prova de bales per poder-nos escapar d'una presó de la selva? No, és una tovallola per poder-vos eixugar quan us banyeu a la platja. I això? És una perforadora d'alta velocitat i això un tub de gel que pot fer volar una paret? No, un parasol i una crema solar per evitar les cremades del sol. I abans que m'ho preguntis, això és una pinça pel nas per nedar. I l'estoig dels dispositius d'emergència per precaució, perquè no us farà falta. A veure si ho entenc. Ens vol enviar a algun lloc perquè ens ho passem bé? Què us sembla Hawaii? Sona massa bé per ser veritat. Només una pregunta. Quan surt el nostre vol? D'aquí a un minut. Entreu aquí dins. Aquest ascensor és una mica petit. Ens portarà directament a l'avió? No hi ha cap avió. Un coet és molt més ràpid. Bon viatge, noies. Jerry! No vull volar dins d'un coet! Està entrant claustrofòbia! Hola, sóc la Julie, la vostra agent de viatges. Vosaltres deveu ser la Sam, la Clover i l'Àlex. Tinc les vostres vacances preparades. Julie, podries parar de somriure així? No m'ho puc creure! Som a Hawaii! Sempre havia somiat d'anar a Hawaii! A la platja hi podeu ballar l'hula-hula. Si així em trec el teu somriure del davant i vaig corrents. Ja
Jo m'estimo més ballar el Tawalunga. També us podeu estirar i prendre el sol tranquil·lament. Això ja m'agrada més. Vull acció! Com demà a la nit que anirem a ballar amb el millor grup de Beverly Hills, els Ultra Loud Zone! Ui! Se m'ha escapat la planxa. Em dic Àlex, i tu? Cory, he vingut a estudiar els volcans amb el meu professor de la universitat. És genial, perquè sempre havia somiat d'anar a Hawaii. De debò? Jo també. Mira que bé. Sí, m'encanta el menjar, la gent, la música, però no m'agrada gaire l'hula-hula. No? El meu ball preferit és un que no deus haver sentit anomenar mai. Es diu Tawalunga. El meu també! Això deu ser cosa del destí. I el teu grup preferit? És molt difícil, n'hi ha milers per triar. Però t'he de dir que el meu grup preferit és Ultra Loud Zone. Tens res a fer més tard? No. El professor Paley m'havia de portar al seu campament, que està en aquell volcà inactiu, però no es va presentar. Ei, agafem unes quantes onades? Sí, i tant. Sí, el surf és la passió de la meva vida. Espera, li he de dir a la meva amiga que me'n vaig. Clover, tens un moment? M'has d'explicar què he de fer. Què? Cory! Quina alçada tenen aquestes zones? 3, potser 4. Quants? Pisos! 4 pisos? Som-hi! Genial! Vinga, Àlex! Cory, t'he de confessar una cosa. Mai no he fet surf en onades tan grans com aquestes. Molt bé, aguanta, Àlex! Cory! Sam! Clover, auxili! Clover, vinga, ajuda'm! Traieu-me d'aquí! Ja venim, Àlex! Puja! Què, esteu bé? Tinc les puntes dels cabells obertes. I en Cory ha desaparegut. Estava just allà mateix i ha desaparegut dins d'una flama. Semblava un volcà en erupció. Em sembla que això no és sorra. És obsidiana, vidre volcànic. Hi ha alguna cosa que no sàpigues? En Cory m'ha dit que el seu professor havia desaparegut i que no havien pogut fer l'excursió per anar a estudiar aquell volcà. Insinues que hi ha alguna relació entre la desaparició del professor i que en Cory s'hagi convertit en fum? Això em fa molt mala espina. Contactaré amb en Jerry. Jerry, sóc la Sam. Jerry? Jerry? Sí, hola, Sam. On ets? No et rebo. Ho sento. Deixa-ho córrer, el teu telemirallet s'ha mullat a veure els nostres. Potser a l'estoig d'emergència hi ha alguna cosa útil. Manual informàtic per espies. I escriuré volcà a veure què surt. La BUC té un laboratori de recerca volcànica a Islàndia. Potser allà ens podran ajudar. A Islàndia? Em sembla que hi fa molt de fred. I què? En Cory necessita ajuda. L'Àlex té raó, Clover. Tenim el deure d'investigar què ha passat. Hola! Julie, hem d'anar a Islàndia. Oh, cap problema. Deixeu-me fer a mi. Et juro que si no para de somriure... Un altre cop no. Algú pot gratar el clatell, sisplau? Ai, treu el peu de dins del meu ull. Laboratori de la BUC d'Islàndia, les 2:15 de la tarda. Fa un fred que pela! Què
Què hi feu a Islàndia vestides així? Sí, podríem parlar prenent-nos un bon descafeïnat calent amb llet de soja? Doctor Sorensen, necessitem saber si hi ha hagut erupcions volcàniques a Hawaii. Sí, ahir n'hi va haver una i avui una altra. Totes dues han passat a prop d'un volcà inactiu, per tant suposem que són falses alarmes. Si hi hagués hagut alguna erupció, el professor Paley ens ho hauria comunicat. El professor Paley? El professor va desaparèixer ahir i en Cory, un alumne seu molt guapo, ha desaparegut avui. Ostres, sembla que el nostre sistema té un problema. Segur que les erupcions no són de debò? Escolteu, si tots aquests volcans entressin en erupció alhora, el món sencer acabaria destruït. I segur tornar a Hawaii? Si la gent hi desapareix, jo diria que no ho és gaire. No hi deveu voler tornar. Com els van poder ficar dins l'estoig? Passen les ulleres binoculars. No veig cap indici d'en Paley. Potser ja ha tornat a casa. Espera un moment, veig alguna cosa allà baix. Semblen unes ulleres. Ves en compte! Clover, te'n dec una! Noies, esteu bé? No m'ho pensava que me la tornaries tan aviat. El professor no ha tornat a casa. No hauria deixat tot això aquí. Mireu, una càmera! Ei, escolteu, per què no ens gravem? No, Àlex, potser ens pot donar alguna pista. Rebobinem i mirem què estava fent. Però què passa? Hi va haver una erupció i el professor Paley va desaparèixer igual que en Cory. Una cosa, Àlex. Si ahir tot això era lava líquida, com és que avui les pedres són exactament iguals? Deixeu-m'ho veure. Àlex, vés cap allà. El professor estava dret aquí? Exacte. Veieu això? Doncs... és claríssim que és una trampa. Cory! Estàs bé? Àlex, vés-te'n d'aquí abans no t'agafin com nosaltres. Intrusos! Tornaré a buscar-te, Cory! Hem trobat la central del volcà. Aquest làser tan enorme deu mantenir la lava en ebullició. Segur que aquest volcà està connectat amb tots els altres volcans de la Terra. Quin monstre deu haver maquinat tot això? Que esteu parlant de mi. Em dic Doctor Hephaestus i la meva intenció és destruir el món sencer. Perdoneu-me si us he espantat. A vegades les presentacions són difícils. Tornem-ho a intentar des del principi. Ei, agafeu-les! Ai, el meu peu! No intentis espatllar-nos les vacances! Deixa això. Si no, algú prendrà mal, per exemple tu. Aneu amb compte, noies. Mireu, la lava em va desfigurar la cara. I us podria passar el mateix. La meva màquina pot posar en erupció tots els volcans de la Terra. Quan el món estigui cobert de lava, tothom serà com jo. Vostè té un greu problema, doctor, però no hi ha res que no es pugui arreglar amb una bona neteja de cutis. Digue-m'ho a mi, una vegada vaig tenir un gra, semblava una bruixa. És veritat, però no vam deixar d'estimar-te. El seu pla malèfic no tindrà èxit, doctor. No, si nosaltres ho podem evitar. Em sembla Situació que molt nosaltres no dolenta, a les 5 de la tarda. Estem arribant a la lava i aquesta calor m'està destrossant els cabells. Calor? El meu telemirallet deu estar eixut. Jerry? Jerry? Ai, és igual. Doctor Sorensen, sóc la Sam. Sam, com esteu?
Estem una mica penjades, doctor. Podria localitzar en Jerry? Ara mateix estic molt ocupat. Tots els volcans de la Terra han entrat en erupció. I hem de fer alguna cosa. Tot el món quedarà cobert de lava. Per no parlar dels nostres cabells. Àlex, dona'm la teva pinça. Ben fet, vaquera! Agafeu-les! Sabia que diria això. Separem-nos! Ah! I ara digui'm on és la clau per alliberar els meus amics. Mira, la tinc jo, la clau. La veus? Ha! Ajuda'ns a destrossar la màquina del volcà. Hem de pagar això. Sí. Oh, no, mireu, la lava està pujant. Ah, compte amb els peus. Ei, sento pudor d'all. Això és picant i té moltes espècies. I és evident que no és lava. És salsa marinada. Oh, És veritat, noies. A festa! La Festes no existeix. Jerry! I els esbirros deuen ser agents de la BUP, oi? I en Cory és en realitat? Un babau. Vostè no té la intenció de destruir el món? Què pretén amb tot això? Tot formava part de la prova. Tot era mentida? Sí, aquest volcà de mentida havia estat l'amagatall d'un malfactor. Ara el fem servir per la prova anual. Ens estava fent una prova? I l'hem passat? No, la lava us ha atrapat abans que aconseguíssiu salvar el món. Per tant, totes tres haureu de tornar a fer els entrenaments. Cory, i tu a què jugaves? Em dic Mori, no Cory. I el teu ball preferit no és el Tawalunga? Ho sento, tenies un micròfon ocult a la bossa de la platja. Jo no sé ballar. Què és això, Jerry? Una altra prova? No, ara és de debò. Genial, fem el ridícul amb l'atletisme. M'enamoro d'un imbècil i ara això. Hi ha un volcà de debò sota el volcà de mentida i ha entrat en erupció. No tenim temps per treure aquestes roques. Estem atrapats. Enrere! Aquesta lava és real. Això sembla una ironia. Compte! Si poguéssim sortir volant d'aquí. Exacte, Àlex. El teu paracaigudes és dins l'estat d'emergència, oi que sí? Sí, però què vols fer amb un paracaigudes? Un globus d'aire calent. Si aconseguim obrir el paracaigudes sobre l'esquerra. Ja me n'encarrego jo. Agafeu-vos fort, vinga! Ho hem aconseguit gràcies a vosaltres. Heu demostrat que teniu una gran inventiva. Encara ens suspendrà? No, heu aprovat i amb molt bona nota. Que bé! I ara què us sembla si fem unes vacances de debò? Sempre havia sentit dir que els nois tenen dues cares, però en Mori s'ha passat. Va, oblidem-nos de Hawaii i anem al ball a divertir-nos. Quin deu ser el tema del ball?
noies són unes avorrides.